Molt bé. Per mi ja s'ha acabat l'esbarjo. Gràcies per venir, gràcies a la gent que està a Tarragona, Lleida i Girona mirant això. Si hi ha algú, hola, bon dia, en les terres de Ponent i les altres. A veure, fent un petit exercici d'empatia, no m'agradaria estar a la vostra pell, perquè heu començat a les 9:30, em sembla, no? I és la 1 i ens quedarem fins a les 2:30. En tot cas, jo sóc del Betis, molt ànim, molts ànims, i a veure si ho podem fer una mica amè. En tot cas, si algú no pot aguantar, que se'n vagi sense cap problema, això sí, que no faci molt soroll. Gràcies. Bueno, com heu vist al programa, aquest any hem canviat una miqueta els slides, els papers, i normalment començaven amb funció pública i després amb seguretat social i dret laboral. Aquest any ha anat una mica diferent. Llavors, n'hi ha tres o quatre temes que ja han tractat els meus companys, que jo els esmentaré, només per dir és el que us ha explicat l'Ignasi o és el que us ha explicat la Carolina, i en tot cas sí que incorporaré algun element de rodalies sobre aquell tema que entengui que no s'hagi pogut dir. D'acord? No hi ha llei de pressupostos. No hi ha llei de pressupostos. O sigui, quan hi ha la llei de pressupostos, que és allò ordinari, que és allò normal, doncs normalment la gran part de l'exposició ve derivada d'aquesta. Aquest any no n'hi ha, en farem una cosa diferent. Tampoc hi ha hagut molta normativa sobrevinguda. Comentarem les dues o tres normes que han sortit. Poques afecten al sector públic local, concretament als funcionaris. Llavors dividirem en tres parts l'exposició. En primer lloc, en parlarem d'una cosa que normalment sí que en faig 5 cèntims, unes engrunes, que és com evoluciona l'ocupació pública. Aquest any he fet una presentació una mica més llarga, fent servir, per un costat, les bases de dades del Ministeri d'Hisenda i, per un altre costat, les bases de dades del Departament de Governació. Són dues sistemàtiques estadístiques completament diferents, però seguint la mateixa, com que tenen la mateixa metodologia, ens pot donar algunes idees que ja us avançaré quan comencem. La segona part són les actualitzacions normatives. N'hi ha poques, aquest decret llei que ha comentat la Carolina. No esmentaré l'entrada en vigor de les lleis 30 i 40 de procediment administratiu del sector públic i d'organització, perquè ja les van comentar l'any passat, però en tot cas s'han produït la seva entrada en vigor l'1 d'octubre d'aquest any. Farem 5 cèntims de la llei de pressupostos de la Generalitat i poca coseta més. I per últim, farem una estoneta una mica més llarga de jurisprudència. Em porto 4 temes. Llavors, quan sigui les 2:30 o quan us vegi cara de cansats, doncs pararem i ja està, us explicaré el que hi ha, però amb menys intensitat. D'acord? Molt bé, doncs comencem. El primer àmbit, us deia, era l'avaluació de l'ocupació pública. Jo aquí no ho veig quasi i llavors, si faig així, no ho veig. Llavors m'hauré de posar aquí per lo que no ho veieu. El primer quadre que teniu és una... Està fet sobre l'univers de totes les administracions públiques d'Espanya. En aquest cas, centrat en les entitats locals, personal servei de les entitats locals. Començo dient, aquí no contempla ni el personal de les EPES, aquí no es veu res. Bé, com que ho tindreu, ja us ho llegeixo. La base de dades del personal al servei de les administracions públiques d'Hisenda no contempla ni el personal de les EPES, ni de les empreses públiques, fundacions mútues o consorcis i el sector públic local no administratiu. Per tant, parla bàsicament de les administracions territorials. Sí que hi ha el sector públic administratiu. Després, quan parlarem del CIOP, veureu que té una altra sistemàtica. En aquest registre,
que suposo que molts de vosaltres coneixeu, és conegut com registre RCP, el Registre Central de Personal. L'evolució, ha editat l'última difusió, ara, al mes de desembre, pràcticament al gener, i ve referit a l'1 de juliol de 2016. El CIOP, com veurem, i per tant ha hagut de fer les conversions adequades, està tancat a 31 de desembre, 1 de gener de 2016. Per tant, hi ha un decalatge de 6 mesos. Pel que fa a que, entre l'1 de gener del 2015 i el 1 de juliol de 2016, l'administració local té 29.000 efectius menys, és a dir, ha baixat un 5,1% en relació als efectius que tenia l'1 de gener de 2015. El mix d'aquesta reducció, segons aquest registre, no és igual per totes les entitats locals. Així, els ajuntaments i els seus organismes autònoms, la disminució ha estat del 6%, mentre que les diputacions i assimilats, cabildos i consejos insulares, ha tingut, segons aquest registre, un increment del 2,5%. Per tant, en 18 mesos, aquestes serien les variacions registrades en l'ocupació pública a nivell de les entitats locals d'acord amb els registres d'Hisenda. Aquesta informació és la que reben, és tota aquesta que des de l'Arsal i abans des de la llei d'estabilitat pressupostària, la llei orgànica d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera, es demana uns determinats formats als ajuntaments i a les entitats locals i a totes les administracions. Molt bé, i què ha passat en el període? Què ha passat entre l'1 de gener de 2010, l'inici del decret llei 8-2010 i aquest juliol? Doncs que l'administració local ha perdut 110.000 efectius sobre 657.000 que tenia a l'inici del període. És a dir, la variació que hi ha hagut en aquests 6 anys, ha estat del 16,7%. També de forma diversa. Curiosament, això que ha passat l'últim 18 mesos, aquí s'inverteix i aquí han baixat més diputacions i assimilats que no pas ajuntaments. Els ajuntaments baixarien un 16 i les diputacions assimilats un 21%. Molt bé. I això què significa en relació amb les mateixes bases de dades i amb el mateix sistema metodològic en relació a la resta d'administracions? Aquí teniu quin és el resultat. Si us fixeu, on diu administració local, la variació d'efectius és el 16,7, que és el detall que us he ensenyat abans. D'aquí he tret les universitats, perquè es van incorporar al sistema en forma homogènia a partir de 2012 a 2013, per tant, les dades estan absolutament biaixades i, per tant, les he separat. Però també hi ha el sistema a l'evolució de les universitats, per exemple, una anàlisi dels darrers 3 anys seria vàlid, seria correcte, però no pas d'aquest període que estem dient per aquesta manca d'informació de 2010, 2011 i 2012. Per tant, de les 3 grans administracions, l'administració central estatal, les administracions autonòmiques i les administracions locals, la seva dimensió en relació a la total d'empleats públics és la que teniu a la columna de l'esquerra. L'administració pública estatal representa el 22% dels empleats públics de totes les administracions. Jo des d'aquí no ho veig. Vosaltres ho veieu? Sí? Vale. Vale. Per tant, més o menys una quarta part. Si n'hi ha 2.700.000 funcionaris i treballadors laborals amb l'administració, doncs 22 de cada 100 són els paga un NIF de l'administració central, que ja n'hi ha de NIFs a punta pala. Aquí n'hi ha agències, organismes autònoms,
empreses estatals, organismes comercials, financers, empreses públiques de tot tipus i de tota mena. Aquesta informació és molt correcta, cosa que l'administració local i l'autonòmica no estan. Per tant, aquesta és FETEN. Té un nivell d'integració molt alt. Molt bé. L'administració central representaria el 22%, més o menys un de cada quatre. Les administracions de les comunitats autònomes tindrien sobre el total la meitat del pes, és a dir, una de cada dues persones que treballa per a l'administració pública a Espanya treballa amb una administració autonòmica o el seu sector públic. I l'administració local representa l'altra quarta part. A grans trets, de cada quatre persones, una treballa a l'administració central, dos treballen amb una administració autonòmica i l'empleat públic que ens queda treballa per a l'administració local. Bé, a la columna del mig teniu quin ha estat l'increment o la disminució d'efectius de cadascuna d'aquestes administracions, un cop agregades i sumades, en el període 1 de gener 2010, 1 de juliol 2016. Pel que fa a l'administració central, que representava una quarta part, la seva disminució ha estat de l'11,4%. Pel que fa a l'administració autonòmica, la seva disminució ha estat del 3,7%, i pel que fa a l'administració local, com hem vist abans, la seva disminució ha estat del 16,7%. La mitjana de disminució, és a dir, de tots els empleats públics, ha estat del 9,6%, aproximadament un 10%. Si hi havia 3 milions, doncs ara n'hi ha 2 milions 700. Per dintre hi ha diverses tipologies que després veurem on ha pivotat bàsicament aquesta reducció. En la columna de la dreta, què teniu? Teniu què representa aquestes disminucions en cadascuna de les administracions en relació al total de la disminució produïda. Així, l'administració pública estatal representa més o menys entre un quart i un terç, un 29,5% de la disminució. Les administracions de les comunitats autònomes representen un 22%, i l'administració local representa un 48%. És a dir, de la total disminució d'empleats públics que hi ha hagut a l'Estat durant el període, una de cada dues persones que han quedat sense ocupació treballava en una administració local. L'altra treballava a l'administració de la comunitat autònoma i l'altra treballava a l'administració pública. I a la dreta teniu l'aplicació de la lògica. L'administració pública estatal, que representa una quarta part, ha disminuït una quarta part sobre el total. És un esforç relativament proporcionat. Les administracions de les comunitats autònomes, que representen el 50% dels empleats, han aportat una disminució del 22%. És a dir, han fet la meitat de l'esforç que els correspondria per la seva dimensió. Mentre que l'administració local, que representava una quarta part, ha aportat la meitat d'aquesta disminució. Corolari. L'administració local ha disminuït els seus efectius el doble de lo que li hagués pertocat per la seva dimensió a Espanya. Val? Ara anem a mirar un altre prisma. Us he dit que la metodologia era diferent. Aquí no sé si està... exacte. Aquí la metodologia estadística és diferent. Aquí què es compta? Es compta el personal estructural de totes les administracions públiques catalanes. Aquí no està l'administració de l'Estat. I només de personal que ocupa llocs de caràcter permanent. És a dir, si el lloc és permanent, amb independència de que la persona tingui un contracte d'un mes, de dos mesos o de tres anys, o sigui un funcionari de carrera, es compta. Si el lloc no és permanent, aquí no hi és. D'acord? I, d'altra banda, sí que contempla
gran part de tot el sector, evidentment el 100% del sector públic Generalitat, i una part molt important del sector públic local, que mica en mica cada vegada va sent més. D'acord? Per tant, les xifres seran diferents perquè estem comparant coses diferents. Per tant, el que ens servirà serà l'evolució. En aquest sentit, el referent de tres administracions que hem dit abans, en aquest cas està sistematitzat d'una altra manera. No hi ha l'administració central, sinó que està sistematitzat per Generalitat i tot el seu sector públic. D'altra banda, empleats públics del que s'anomena ens parlamentaris i organismes independents, doncs el Consell de Garanties Estatutàries, el Síndic de Greuges, el mateix Parlament, etc., que té molt poca dimensió, però que està separat d'efectes comparatius, l'administració local, que són tota l'administració local que n'hi ha a Catalunya, i per últim les universitats. En aquest cas sí que les ha incorporat perquè és fiable, és a dir, el punt de comparació des de l'any 2010 té la mateixa metodologia que en el 2016 amb molt poques variacions, per tant és fiable la seva evolució. Què se'n dedueix d'això? A veure si està enrere. No, correcte. A Catalunya, envers aquestes xifres que hem dit, un 16% de disminució a nivell d'Espanya i amb aquella metodologia, a Catalunya l'administració local, pel que fa al 2015-2016, en aquest cas fins a 1 de gener, és a dir, les dades de gener-juliol 2016 no les disposem, ha crescut. Ha crescut quasi un 1%. Ha crescut el 0,78%. Si us en recordeu, abans dèiem que en l'any 2015 a nivell estatal havia baixat un 5%. Per tant, a Catalunya, aquí, me'n falta un. On és el... Exacte, a Catalunya, envers aquell 5% estatal, ha baixat un 0,78%. També la xifra pròpia de la Generalitat en relació al seu sector públic és que ha crescut en l'any 2015, 1 de gener, un 0,08. Vull dir, pràcticament s'ha quedat igual. El que he fet és sectoritzar les dades de l'Estat territorialitzades per Catalunya, per poder comparar-les. Llavors, i en aquesta comparació, pel que fa a l'any 2015 en relació a 2016, que en aquest cas sí que he homogeneïtzat el gener, no a juliol, en les dades del Ministeri d'Hisenda, veiem que l'administració local a Catalunya, segons aquelles dades diverses, ha crescut un 1,05. Veieu que en la metodologia del CIOP n'ha crescut un 0,78. No està tan lluny. Penseu que la base de còmput és diferent. És a dir, ens hem de quedar amb que l'administració local a Catalunya des del 2015 fins a 1 de gener del 2016 ha crescut. D'acord? Si veiem el període 2010-2016, també del CIOP, la disminució és del 2,64% de les administracions públiques catalanes, en aquest cas locals. Mentre que, sectoritzant la informació de l'Estat, continua baixant un 15%. Per tant, Catalunya ha disminuït en l'administració local, segons les dades d'ambdós sistemes, menys que la resta de l'Estat. Les dades d'administració local de l'Estat sectoritzades per Catalunya per divisió territorial segurament tenen tot aquest component de que no està tot el sector públic local. Per tant, serien més fiables les del sistema d'informació d'ocupació pública de Catalunya a través d'aquests bancs de dades. Bé, mirem
com aquesta dimensió, aquesta variació d'efectius, ara la lligarem amb el règim jurídic, és a dir, amb les tipologies de personal. Personal funcionari, de carrera, interins, eventuals, personal laboral, laboral fixe, laboral indefinit no fixe i laboral temporal en qualsevol de les seves modalitats. La F són els funcionaris, la L són els laborals. A l'any 2010, els funcionaris representaven a nivell d'Espanya el 35% dels empleats públics, mentre que els laborals representaven el 65% restant. Segons la mateixa base de dades, a l'any 2016, els funcionaris havien crescut en la seva representació en aquest pastís un 6%. O sigui, hi havia 40 funcionaris per cada 100 empleats públics, mentre que a l'inici del període n'hi havia 35. I, evidentment, això ho va baixar el personal laboral. Molt bé. Si mirem la variació d'efectius del personal funcionari i el personal laboral, és a dir, les xifres grans que hem vist abans d'empleats públics, quina ha estat la variació en el personal funcionari, quina ha estat la variació en el personal laboral, resulta que la variació d'efectius durant aquests 6 anys en personal funcionari ha estat del 4%. És a dir, per cada 100 funcionaris que hi havia a 1 de gener de 2010, a 1 de juliol de 2016 n'hi ha 96. Mentre que la disminució del personal laboral ha estat del 26%. 26%. Per tant, si hi ha aquesta distribució del pes que puja, és deguda no tant a que un hagi crescut més que l'altre, és que un ha reduït menys que l'altre. Com que els funcionaris hi ha hagut menys disminució que no passen els laborals, el seu pes relatiu s'incrementa. Conclusió primera, a nivell estatal. La disminució de l'ocupació a les administracions locals a nivell d'Espanya ha estat el règim jurídic laboral. És a dir, un laboral de cada quatre que hi havia no està en les plantilles a nivell de l'administració local a Espanya. Mentre que els funcionaris només han baixat un 4%. Per bé que he de dir, no sé si després en sortirà, que els funcionaris han baixat més els funcionaris de carrera, però és que els interins s'han incrementat molt. L'únic col·lectiu de tots els col·lectius que estan en ambdues sistemàtiques estadístiques, tots aquests laborals que us he dit, més els eventuals, els funcionaris de carrera i els funcionaris interins, l'únic que creix és el de funcionaris interins. Primer apunt que deixo pel final. Es crea una borsa d'interins, no només per l'efecte de la limitació de la taxa de reposició que ve del segle passat, entre cometes, sinó també pel període de crisi i les limitacions a l'oferta pública d'ocupació més dures que s'han produït en aquests anys. Fixeu-vos que percentualment la disminució d'ocupació és 6 vegades més en el règim jurídic laboral que en el règim jurídic funcionarial. Bé, si anem a mirar el SIOP, les xifres són el SIOP, Sistema d'Informació d'Ocupació Pública de Catalunya, les dades són una mica diferents, ja us he dit, aquí no està l'Estat, etcètera, etcètera, però pel que fa a l'administració local, l'única diferència és el sector públic. En aquest cas, les variacions són més petites, en concordància amb el que hem comentat abans, la reducció a Catalunya ha estat menor que a nivell estatal, en l'administració local. En aquest cas, les diferències s'han bellugat poc. Hi havia un 45% de funcionaris i ara n'hi ha un 46%, això en 6 anys.
I n'hi havia, de forma correlativa, doncs un 55% de laborals i ara n'hi ha un 50%. Està equilibrat. Estem parlant de l'administració local només, no de totes les administracions, de les administracions locals de Catalunya. Fent el mateix exercici, la variació d'efectius de funcionaris, que en el cas de l'Estat era el 4, en el cas de les administracions locals catalanes ha estat de l'1,7 i pel que fa als laborals ha estat del 6,2. Conclusions d'això. La disminució d'ocupació a les administracions locals a Catalunya ha estat quasi 4 vegades major en el règim jurídic laboral. És a dir, tots els règims jurídics laborals, fixes, indefinits o fixes, i laboral temporal, tenen menys efectius que a l'inici del període. I els funcionaris, tot i que també baixen, els interins tenen un increment significatiu, que em sembla que també us ho ha posat, però és un increment de 2 dígits. Per tant, tot i que les xifres són diferents, que les dimensions són més petites, la correlació d'ambdues enquestes ens fa albirar que, i suposo que coincidirà el que heu viscut en les vostres entitats, que el pes més rellevant de la disminució d'efectius a l'administració local ha estat en el personal laboral en qualsevol de les seves tipologies. I que en el personal funcionari, producte també de la taxa de reposició i les jubilacions, també ha disminuït, però tots tenim més interins que l'1 de gener de 2010. Us quadra? Molt bé, doncs això que us quadra, en la vostra entitat, sapigueu que quadra tant de l'anàlisi del Sistema d'Informació d'Ocupació Pública de Catalunya com de l'anàlisi del Registre Central de Personal del Ministeri d'Hisenda a nivell de totes les administracions locals d'Espanya, de Catalunya i d'Espanya. Molt bé. Passem pàgina. Abans d'això, comentaris. Hem dit 3 parts. D'aquesta primera, teniu algun comentari, opinió, reflexió, suggeriment, pregunta? Molt bé, deixem les dades una miqueta farcides d'informació i ja les reflexionarem. En tot cas, sapigueu que en aquests 2 instruments, jo tot això ho he fet amb informació pública. O sigui, tota la informació que he tingut és accessible per qualsevol ciutadà. Per tant, sapigueu que les teniu disponibles per qualsevol qüestió que la gestió de les vostres entitats us sigui necessària en relació a instruments de gestió, una relació de llocs de treball, un pla d'ordenació, etcètera, etcètera, etcètera. Molt bé. Segon àmbit. Coses sobrevingudes durant el període 1 de gener 2016, 31 de desembre, i que poden tenir una projecció, una afecció sobre la vostra feina o la funció o els projectes de les vostres entitats, dels vostres ajuntaments, per l'any 2017. Home, fins que no hi hagi redactada la llei de pressupostos de l'Estat, sobretot el capítol de personal, jo us diria que en relació a aprovar una oferta pública, a qualsevol decisió sobre personal, retribucions, que no la feu. Per què? Perquè no l'encertareu. No en sabem, al final en parlarem, de quina serà la redacció que de diferents aspectes, que de forma repetitiva i sistemàtica surten cada any a la llei de pressupostos, quins seran els paràmetres que tindrà. No en sabrem si les retribucions seran 0 o seran 3. No en sabem si n'hi haurà taxa de reposició i si n'hi ha, a quins col·lectius afectarà i en quin percentatge. No en sabem si dintre d'això hi haurà algun element que potser algú del govern
pensa que pot resoldre tot el que us ha explicat aquesta pressió que n'hi ha des del Tribunal Superior de Justícia de la Unió Europea a través de les seves sentències i de la possibilitat d'aplicació directa de la normativa comunitària per qualsevol jutge, sumat a jurisprudència que després us comentaré, que internament a nivell de l'Estat en els tribunals superiors de justícia s'està produint en relació amb aquesta inclusió de les places ocupades per interins en els límits, en els topalls de l'oferta pública d'ocupació, la qual portem molts anys i ens està portant als efectes que us he comentat abans en citar les xifres. Pugen els funcionaris interins, baixen, es queden sense ocupació tot el personal laboral i els funcionaris de carrera es van jubilant i no es van reposant. Aquesta és la foto que sobre les decisions de la llei de pressupostos ha de tenir en compte o ha de, tant la part tècnica com la part política del govern. Molt bé. A banda de la llei de pressupostos, que no en tenim, quines altres actualitzacions convé tenir presents? Home, m'he mirat la llei de pressupostos de la Generalitat. De l'Estat no he trobat ni un esborrany de l'esborrany de l'esborrany. Res. He buscat. Una altra cosa és que el pogués utilitzar, però volia veure si hi ha algú escrit. Jo no me n'he sortit. Si algú coneix algun document, pues, sisplau que ho posi sobre la taula. Home, la Generalitat sí, la Generalitat en el butlletí del Parlament ha publicat el projecte de pressupostos que serà discutit pel Parlament, quan sigui, però com a mínim en tenim un document que podem llegir amb les pautes de lletres, els números canviaran, però amb les pautes de lletres de normes que tindrà aquesta llei de pressupostos de la Generalitat. Té un apartat de mesures de personal. Dintre del paquet de disposicions addicionals, que hi ha un munt, doncs hi ha un apartat que són mesures de personal. Me l'he llegit, són 11 disposicions addicionals. Jo no he trobat cap que afecti a l'administració local. Mai hi ha cap que li afecti. Us dic el que us deia la Carolina, que no n'hi hagi no significa que no pugui haver. Per què us ho dic això? Perquè n'hi ha un munt de previsions de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic que tot i el canvi de sistema de fons i aplicar-se en primer lloc la llei reguladora de bases de règim local per la banda de l'EBEP, les previsions sobre que les comunitats autònomes tenen capacitat a través de les seves lleis de funció pública de desplegar elements com la carrera horitzontal, com el personal directiu professional, etc. Potser que si no en fem una nova llei de funció pública de Catalunya, algun trosset pot ser aprovat amb un instrument normatiu d'aquesta mena. No n'he trobat. Per tant, si no canvia, que suposo que no, a la llei de pressupostos de la Generalitat, sobre empleats d'administració local no en trobarem res. Sobre els empleats de la Generalitat n'hi ha moltes coses, però avui no toca. Molt bé. La segona norma és la que ha comentat, una de les que ha comentat Carolina, el Real Decret 3/2006. Per cert, que veieu unes coses que estan en colorins? Sí? Quan us ho enviïn, tot això linka el document a la sentència, a la llei, al que sigui. Si tindreu aquesta disponibilitat. Aquest Real Decret llei, en la part no de mesures tributàries, sinó de mesures socials, com ha dit, té un element que és el increment de la base màxima de cotització. Home, ja ho ha explicat molt bé ella. Jo us donaré tres reflexions al voltant d'això. Una, la llei de pressupostos general de l'Estat marca un límit a les retribucions, no al capítol 1. Per tant, cada vegada que
que es produeix una variació que no és acompassada amb l'increment retributiu de les bases de cotització a càrrec de l'empresa, això no es compta en el límit retributiu. Per tant, aquest increment superior de les bases de cotització a lo que puguin pujar les retribucions, no l'heu de comptar, si algun interventor segur que ho sap, quan compareu amb el límit que us doni la base la llei de pressupostos de l'Estat. O sigui, imaginem que la llei de pressupostos de l'Estat diu el límit de retribució serà l'1%. El meu capítol 1 pot créixer a l'1,3. El que no pot créixer més de l'1% són les retribucions dels funcionaris. Però les quotes patronals no depenen de l'entitat local. I la llei de pressupostos no en parla del límit del capítol 1. El límit del capítol 1 estarà en la regla de despesa, estarà en l'equilibri pressupostari, estarà on sigui. Però no hi compta quan hem de comparar per veure si el pressupost aprovat o liquidat supera o no els límits que estableix en caràcter bàsic la llei de pressupostos generals de l'Estat. Una reflexió. I tot això per què? Perquè les cotitzacions no són retribucions, ni les dels funcionaris, ni la dels laborals. La llei de bases i l'EBEP i la normativa local tenen, encarreguen als ajuntaments, a les entitats locals, també l'obligació que surt a la llei de pressupostos de que la massa salarial no pot pujar més de el que sigui, que normalment és la mateixa que el límit retributiu. Bueno, allà especifica pels laborals, no pels funcionaris, però sí pels laborals, què significa la massa salarial. Allà n'hi ha uns quants conceptes que no són retribucions, que no són massa salarial a efectes del límit. Analògicament, podeu aplicar aquests mateixos conceptes a la part de despesa de personal dels funcionaris per fer les comparacions. N'hi ha alguna cosa més, que no només les quotes patronals. N'hi ha beneficis socials, n'hi ha 4 o 5 coses. D'acord? Aquesta és la reflexió en relació a l'increment de la quota patronal de la base màxima, perdó, de la quota patronal en un 3%. Molt bé. És veritat que l'1 de gener de 2007 n'hi ha pressupostos prorrogats. Per què? En virtut de, com deia la Carolina, pel 134.2 de la Constitució, que a més ho especifica. I si no està aprovat el pressupost, es prorroga automàticament. Per tant, això no ho pot decidir ningú que prorroga els pressupostos. Els pressupostos es prorroguen ex lege, ex constitutione, podríem dir. Perquè està a la Constitució que això és així. De tota manera, aquest bloqueig no és absolut. Hem comentat aquest element de les quotes patronals, hem comentat un altre, la Carolina ha comentat un altre, jo no n'he trobat més, però l'últim sí que he mirat l'última vegada que es van prorrogar pressupostos a nivell de l'Estat. I bueno, van sortir uns 5 instruments normatius, lleis i decrets lleis, que perfilaven tots aquests elements. Deien doncs, tots els elements d'oferta pública, de si hi havia taxa de reposició, retribucions, etc etc. Tot això, a l'1 de gener, el país ho sabia. Per tant, que s'hagin prorrogat els pressupostos no significa que no s'hagi pogut legislar perquè aquests temes que comentarem ara siguessin coneguts i els poguéssim analitzar i explicar. Molt bé. Sí, l'altre era el salari mínim i l'actualització de les pensions. Molt bé. Perquè hi ha pròrroga de pressupostos, el mateix 1 de gener de 2007 opera, com ha dit la Carolina, que ens ha estat explicant tot el tema del permís de paternitat. I amb ella em refereixo. Algun element, reflexió sobre això? Bueno, heu de saber... Ah, mira, ja ho he posat i tot, segona ponència, perfecte. Heu de saber
que hi ha una iniciativa legislativa aprovada en el Congrés, que si algú té interès de saber qui l'ha aprovada, doncs ho pot mirar. Jo no me'n recordo, però segurament no ha estat el partit del president del govern, que el Congrés ha aprovat 16 setmanes de paternitat. 16 setmanes de paternitat. I, és a dir, ha aprovat igualar el permís de paternitat al permís de maternitat. Això està aprovat al Congrés, però no és una llei, és una iniciativa legislativa. Llavors, això què és? Un mandat al govern perquè presenti un text per poder portar-lo a la comissió legislativa, en aquest cas del Congrés i del Senat. Bé, jo no tinc dubtes de que no passarà, però bueno, que en sapigueu que el que ens explicava ella de que això és un camí, bueno, ja hi ha elements tangibles de quin pot ser aquest camí. Un, la igualació del temps, i dos, la intransferibilitat. Llavors això estarà a l'opinió de cadascú, si és millor o pitjor pel tema de la igualtat. El meu parer és el millor, però vaja, hi ha altres opinions. D'acord. Altres cosetes que han passat que no són normes. Pues, home, una, pues, quan han fet el govern, a la funció pública pues, l'han pujat de nivell. O sigui, quan han fet la distribució del govern, el govern de l'Estat ha dit la Direcció General de Funció Pública pues, ara serà la Secretaria d'Estat de Funció Pública. És a dir, teòricament, aquests elements tindran alguna importància més, perquè en el disseny dels governs aquestes coses no són perquè sí. O sigui, això és un senyal, ja veurem què passa, i si és per bé o per dolent. Però de moment té més pes l'element funció pública al govern de l'Estat. I per últim, també ha explicat molt bé per la Carolina la jubilació ordinària anticipada de la policia local i tot el que ens ha explicat, que també és una novetat rellevant i que en el segon semestre d'aquest any tocarà lidiar amb això. Això què significa? Significa que s'ha de començar a treballar ja, perquè si això comença a vigència 1 de juliol, 1 de setembre, doncs tots aquests temes transitoris que ens ha explicat, nosaltres, vosaltres, els haureu de tenir preparats per prendre les decisions. Molt bé. Aquí, això ho tindreu aquí. Jo vaig començar a fer aquestes sessions a l'any 2012 i cada any havia d'anar al diccionari per buscar un terme sinònim d'ajornament. Vaig trobar endarrerir, tornar endarrerir, situar en l'horitzó, ajornar l'entrada, la torna a ajornar, aquest any no me'n vaig escarrançar molt, i l'última la posposar. O sigui, me n'alegro molt de no haver de mirar el diccionari cada any per trobar un sinònim i no repetir-me, i me n'alegro que per fi un dret subjectiu de les persones com és el permís de paternitat que s'aprova l'any 2007 per ser vigent a 2013, que s'aprova després que es comencés el 2009, tot i que ha trigat 8 anys, doncs és d'alegrar-nos que per fi, és a dir, altres anys no me'n sentireu parlar d'això. Molt bé, una petita anàlisi de la llei de pressupostos. A veure, l'àmbit d'aplicació. Ara us faré un petit relat de què ha passat durant el període de crisi amb aquests punts de sistemàtics que té la llei de pressupostos. L'àmbit d'aplicació a l'any 2010 no era igual que el del 2016. Per exemple, no era bàsic el contingut de la part de personal per tot el sector públic, ni local, ni autonòmic, ni estatal. Només afectava a les empreses que tenien aportacions a dèficits d'explotació. Això, en la llei 2016 i en la del 2017, serà això i potser més, aquest univers, aquest àmbit d'aplicació s'ha eixamplat d'una manera exponencial.
Límits i increments retributius. Bueno, recordar-vos que el 2010 va ser un 0,3, em sembla, però n'hi havia una clàusula que sense perjudici dels acords vigents que puguin tenir les administracions. Per tant, es respectava tota la negociació col·lectiva que s'havia fet en els 6 anteriors i que estigués vigent. Ara, doncs, bueno, hem tingut un any de menys 5, un altre any de congelació repetit 4 vegades i l'any passat era l'1. Bueno, doncs aquest any serà una altra xifra. Però, en tot cas, aplicada sobre un àmbit d'aplicació objectiu i subjectiu, les persones que treballen en aquests subjectes organitzatius, molt superior. També les aportacions a plans de jubilació també han tingut una vida. Mentre que l'any 2010 es podien fer i era igual que el límit retributiu, es marcava un límit, serà el 0,1, el 0,2, el 0,3, el 0,5 de la massa salarial, com a increment per aportacions a plans de pensions i contractes d'assegurança col·lectiva que incloguessin, entre d'altres, la contingència de la jubilació. Bueno, durant aquest període va haver un punt, el 2011, que no es permetia res, ni tan sols els contractes d'assegurança col·lectiva. Això va fer que el PNB agafés un marramiau important, perquè això li afectava a tot el saqui d'ERSA, que crec que se'n diu, que és la mútua, tenen una mútua pels empleats públics i li feia un dalta baix en els seus comptes i les seves finances. Ràpidament, en la següent llei de pressupostos, ho van esmenar, es va permetre això, i des de l'any 2014, els plans que estiguessin constituïts abans de 30 de desembre del 2011 es poden fer aportacions, per bé que sense que això signifiqui un increment de la massa salarial. Esperem que la cosa vagi per aquí. Taxa de reposició d'efectius, pues, ha fet el mateix. Vull dir, hem passat d'una taxa general del 15%, però l'any 2010 us parlo, una taxa general del 15%, però aplicada a uns col·lectius molt petits, una alternativa del 100% aplicada a alguns col·lectius molt grans, la policia, els mestres, etcètera, etcètera, i si no, els més... No hi ha molta gent gran, però... si us en recordeu, els municipis superiors a 50.000 no tenien límit. O sigui, les entitats locals, l'any 2010, la seva oferta pública només que tenia la limitació dels diners disponibles. I que hi hagués equilibri pressupostari. Bueno, d'aquesta situació, bueno, hem passat a la que ja coneixeu, amb una limitació estricta, més o menys, en l'any 2012, i, mica en mica, obrint els percentatges i els col·lectius fins a l'any passat. Una mica com ha passat amb els permisos i tot això. Més o menys, diríem, la pel·lícula dels 6 anys és aquesta, no? Partim d'aquí, hi ha una baixada brutal i després, mica en mica, vas veient com tot i no tornar al lloc d'abans, però s'ha corregit una miqueta. I llavors veus uns salts. Aquests salts coincideixen amb les eleccions. Si mires el període en què es van prendre les iniciatives legislatives, doncs dos mesos després, un mes després, hi havia unes eleccions. Molt bé, la taxa de reposició, per tant, després ho comentarem una miqueta arrel de 3 o 4 sentències. La promoció interna, doncs al principi comptava la taxa de reposició, però en aquesta de que els municipis de menys de 50.000 no tenien límit, i des de fa 3-4 anys doncs, s'ha explicitat en la norma que no compta per la taxa de reposició. La promoció interna no compta per la taxa de reposició. La promoció interna no compta per la taxa de reposició. També té l'oferta pública en les bases aquestes de les despeses de personal, de la llei de pressupostos, excepcions a tots els principis generals d'accés a l'ocupació pública. I de bon principi no n'hi havia i l'any 2016 ja s'han incorporat en carta de naturalesa
el tractament diferenciat d'entitats organitzativament diferenciades i amb unes estratègies i resultats diferents de les administracions territorials, com són les societats mercantils, com són les fundacions i com són els consorcis. I es va començar l'any 2016, i és previsible que això continuï, vinculant una equivalència de límit de taxa de reposició de les administracions territorials, però sempre i quan estiguessin vinculades o bé a l'haver perdut ocupació en aquella entitat i sempre amb uns resultats econòmics d'explotació favorables. Per tant, el missatge a les empreses, consorcis, fundacions, societats mercantils públiques és: si no feu equilibri del compte de resultats o necessiteu ajuts a l'explotació, doncs us passarà igual que li està passant als ajuntaments o a les comunitats autònomes que no poden contractar personal. Molt bé. I per últim, la prohibició de contractació temporal i les seves excepcions. Doncs a l'any 2010 hi havia allò de excepcional, urgent i inajornable necessitat, i a partir del 2013 doncs comença pels sectors, només pels sectors, categories, no sé què estratègiques. És a dir, no només l'Estat regula quin és el límit de l'accés numèric de l'accés a l'ocupació pública, sinó que a més diu en quins col·lectius. No sé si em donarà temps, però això va provocar un recurs d'inconstitucionalitat del govern basc, dient que, home, ja està bé que vostè em limiti ingressos i gastos i despeses, home, ja està bé, ja li accepto que em limiti una taxa de reposició general, però, home, deixi'm dir a mi en quines professions, en quines funcions, en quines habilitats necessito pel meu servei públic. Perquè, clar, quan si llegiu els diferents col·lectius que estan sotmesos a diferents taxes de reposició, tenen una lògica, que és la lògica de que estan al BOE, però podria haver-ne qualsevol altra. No hi ha una lògica racional ni pensant en les administracions que han d'explicar això. A lo millor respon a la lògica de l'Estat, que per cert hem dit que és el 25% de l'ocupació pública. El 75% no és empleat públic de l'Estat, no són empleats públics de l'Estat. Bé, acabem el repàs de la segona part i anem a parlar una miqueta de jurisprudència. Comentaris, sospirs, preguntes, reflexions? Endavant, sisplau. Mira, no. Exactament, t'has d'anar als articles entre el 19 i el 22 de la llei de pressupostos de l'any passat, o la de fa 3 anys, o la de fa 4, sempre està. Llavors diu, la massa salarial no podrà incrementar-se en... Els últims anys ha dit 0, ha dit que no podrà incrementar-se, i l'últim any deia 1%. Llavors, allà t'explica el concepte i te diu, no es considerarà massa salarial i n'hi ha 5 conceptes. Jo crec que és... les prestacions socials que no estan en el sistema de seguretat social. Però n'hi ha més conceptes. Ara, si no en tinc el link a cap llei de pressupostos, perquè si no podríem mirar, però mira't, jo crec que és, o sigui, entre l'article 19 i l'article 22 n'hi ha, està justament 2 articles després del límit retributiu i la xifra és la mateixa. Vale? I si no ho trobes, em fas un mail que després us ho donaré, sense problemes. Per mi és molt fàcil. Alguna més? Bueno, Marisa, és que m'he saltat una miqueta. És que estem a última hora i llavors... Ah, vale. Vale. Bueno, si hi ha alguna més, us escoltaran. Si no, al final de la jurisprudència. Sí? Va, continuem. Anem a la tercera.
a la tercera part. La tercera part és jurisprudència rellevant. De jurisprudència rellevant us he triat, per un costat, tot el que ha explicat Ignasi en relació a les tres sentències de 14 de setembre del Tribunal Superior de Justícia de la Unió Europea en relació a la directiva comunitària de el treball de duració determinada. No us explicaré cap de les coses que us ha explicat ell, sinó farem una reflexió sobre això. També en parlarem de la jurisprudència d'aquest any en relació a la taxa de reposició d'efectius, que n'ha sortit, i també a la jornada mínima ordinària de 37 hores i mitja implantada per la llei de pressupostos de l'any 2012, al mes de juliol. Abans us deia, no intenteu aprovar cap oferta pública ni treballeu, etc, etc, perquè quan surti la llei de pressupostos dirà des de l'1 de gener. Dirà el que digui, que no sé què dirà, dirà des de l'1 de gener. Per tant, podeu fer, diríem, esborranys de coses, però no treballeu en sèrio amb això. Molt bé, i deia la jornada mínima, i per últim em sembla que havia posat alguna de l'última sentència que hi ha hagut també del Tribunal Superior de Justícia de la Unió Europea en relació a l'edat màxima de bombers, de xaines, de policies locals, etc. Llavors arribarem on arribarem. Perfecte. Molt bé. Com que les tres sentències de 14 de setembre doncs, han estat explicades abastament, jo fins i tot he estat més de mitja hora escoltant-les, abasta i ben explicades, jo només us explicaré coses que no s'hagin explicat allà. I aquestes coses són reflexions, reflexions pro futuro, afegides a la que ha fet el company Ignasi. No hores d'ara, no hores d'ara, però tota aquesta lectura de la directiva, d'aquesta directiva comunitària i d'altres acabarà impregnant el sistema de funció pública. Ara, com us ha explicat ell, és anecdòtic que un Tribunal Superior de Justícia de l'Ordre Contenciós Administratiu doncs, hagi anat. El cas del senyor Castrejana era un funcionari interí. No crec que n'hi hagi més de tot això. Però tot això acabarà contaminant, acabarà impregnant, acabarà... Potser s'acabarà una miqueta aquesta disbauxa de la que s'explicava ell, però s'acabarà formalitzant, perquè és que en relació a les directives comunitàries el règim jurídic és relatiu. Per tant, trigarà més, trigarà menys, però el futur que han generat aquestes sentències, n'hi haurà una impregnació en la funció pública funcionaris. Per exemple, si s'han reconegut un seguit de drets al personal laboral interí en el sentit de que no poden ser discriminats en relació a la indemnització o amb tots els temes que ens ha explicat d'antiguitat, de frau en els contractes, etc. Quina és la base objectiva? Quina és la base objectiva que podem, que algú de nosaltres pot tenir per dir que això no li passa als funcionaris interins? Home, hi haurà algú que la tingui, però seran pocs. Però, la meva percepció és que tira que te va, funciona igual. A tot arreu, a tot arreu. Administració local, administració autonòmica i administració central. Com a mostra, un botó. Us deia fa una estona, l'únic col·lectiu que s'ha incrementat en 6 anys són els funcionaris interins. L'únic. Segon element, més enllà de les indemnitzacions. A veure, igual que es va configurar jurisprudencialment la figura del indefinit personal laboral indefinit no fixe, ja s'està configurant jurisprudencialment la figura de l'interí de llarga durada. Ja ha estat declarat en relació a persones que porten més de 5 anys en una administració com a funcionari interí.
ja n'hi ha extensió de drets, tant en via legal com a jurisprudencial, com ara per a aquest col·lectiu, com ara la carrera professional, la seva participació, com ara la seva participació en procediments de provisió de llocs de treball en l'administració on treballen, com ara l'extensió de drets socials que fins ara ni en els convenis ni en els acords hi eren, permisos, etc. etc. Més enllà de les indemnitzacions, aquesta disbauxa declarativa que es fa en les sentències en relació en què s'han de crear els llocs de treball pot ser un element de pressió per qui hagi de decidir dotar places en les plantilles en caràcter permanent, amb independència de que les persones no ho siguin, i amb impacte en l'oferta pública d'ocupació. És a dir, vostè té un valor, el valor que té és la contenció econòmica i financera, estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera. Miri com pot aconseguir això sense tenir un marramiau important que tindrà amb totes les dades genèriques que ens ha donat, que afecta 30.000, 40.000, 50.000 persones a tot l'estat. Cinc cèntims només d'aquest 54% de personal laboral que tenim a l'administració local, Catalunya i Espanya. Vist el que ve, convindria, sempre convé, fer una revisió higiènica de les nostres relacions a llocs de treball. Les normes que n'hi ha avui, després de l'ERSAL, són una mica diferents, però ja abans també existien, eren les mateixes, des de la llei 30, són que de l'univers de funcions que es necessiten realitzar per les administracions públiques per prestar serveis, hi ha un principi general que està a l'article, en aquest cas, el 92.2, que és a l'administració local han de ser funcionaris. Això està a la llei de bases, està incorporat per l'ESAL i és d'aplicació preferent a l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic. És a dir, a l'administració local, el règim jurídic general, pel qual no s'han de donar explicacions, el que és obligatori és que les persones empleades públiques siguin funcionaris de carrera. Bé, a més, n'hi ha un altre article, que és el 90, el d'abans, el de després, el 92.3, el 92.3 i el 9.2 de l'EBEP, que diu que a més ha d'haver unes funcions reservades, que de cap manera poden ser exercides per algú que no tingui la condició de funcionari. Clar, això de vegades crea confusió. Dius, home, si aquestes són les reservades i obligatòriament han de ser, les del 92.2, règim general funcionari per l'administració local, què vol dir? No està pensat per dir les funcions reservades són necessàriament per funcionaris i la resta es pot triar. No és així. Les funcions reservades tenen altres connotacions que no el règim jurídic. Tenen unes connotacions de nacionalitat en l'accés i d'altres. D'acord? Fer pública i d'altres. Per tant, si avui haguéssiu de crear un ajuntament que no té empleats, si tots fossin funcionaris, ho faríeu bé. Compliríeu el 92.2, el 9.2 de l'EBEP i el 92.3 de la llei de bases de règim local. Ara bé, n'hi ha una possibilitat opcional, però que l'ha d'exercir l'Ajuntament, de, en un ventall de funcions, poder dir, no, miri, i aquests en el meu ajuntament seran laborals. D'acord? Qui són aquests? I només aquests. I només aquests. Són els que actualment, a nivell de tot el territori d'Espanya, estan a l'article 15, apartat C, de la llei 3084 de mesures per a la reforma de la funció pública, que encara és vigent. Fins quan és vigent? És vigent
fins que o durant el temps que les comunitats autònomes puguin determinar les funcions que reserven o que les entitats locals poden assignar a personal laboral. Per tant, aquesta és una llista que, si s'aplica, és correcta. És a dir, és correcte que tots els llocs de treball, no uns sí i altres no, de oficis, vigilància, custòdia, porteig anàlogues, siguin incorporats en la relació de llocs de treball com a laborals. Per què? Perquè hi ha un emparament legal. D'acord? Per exemple, tots els que no tinguin naturalesa no permanent o necessitats periòdiques i discontínues. Per exemple, funcions auxiliars de caràcter instrumental i recolzament administratiu. Cap problema, però in totum. No té sentit que en una administració local o no local n'hi hagi persones amb les mateixes funcions que tinguin un règim jurídic diferent. Bueno, doncs això se'n diu neteja higiènica, esperant el que ens ve. D'altra banda, hi ha algú que no tingui alguna persona destinada a funcions d'inspecció, sigui de via pública, sigui tributària, sigui d'activitats, que sigui laboral? Potser que s'ho miri, Potser que s'ho miri. O sigui, les funcions reservades haurien de ser intocables, perquè enrere d'això hi ha una raó. Però el règim jurídic obligatori pels empleats públics d'administració local general és el de la relació estatutària. I només podem triar com a administració local o altra administració si la nostra comunitat autònoma no ha afegit funcions amb aquestes, perquè això es pot fer. De fet, no ho he mirat, però igual les quatre que n'hi ha aprovades, igual alguna en té alguna funció d'aquestes. Són València, Rioja, Galícia i una altra que no me'n recordo, Balears potser, i Castilla-La Manxa. Bé, el personal que tenim, si no tenim aquesta habilitació a través de llei de funció pública, ha d'estar amb aquestes funcions. D'acord? Per mentre que no tenim llei de pressupostos, li podem fer una ullada a la relació i dissenyar una estratègia, una revisió higiènica. Molt bé. Canvio de tercio. Taxa de reposició d'efectius. Aquí hi ha hagut una línia jurisprudencial discontinuada del Tribunal Suprem que l'any 2010 va dir que era obligatori incorporar totes les places ocupades per interins en l'oferta pública de l'any que entren o en el de l'any proper, si no era possible. Val? Això ho veia amb unes determinades previsions concretes que tenia, en aquest cas, la llei de pressupostos de l'any 2007, etcètera, etcètera. Bé, a partir de l'any 2015, no sé si ho van comentar l'any passat, determina que això compta amb la taxa de reposició. És a dir, si la taxa de reposició són 10 places i tinc 23 interins, només puc treure 10, perquè no van a banda, com la promoció interna, si va a banda. El Suprem això ho va dir abans, l'única excepció era aquella el 21 d'octubre, però ho va dir el 2 de desembre de l'any 2015. Jo no n'he trobat cap altra, però d'aquí poc n'hi haurà. Per què n'hi haurà? Doncs perquè hi ha uns senyors que, a banda de ser jutges, pensen. Tenen la funesta mania de pensar. I tenen la funesta mania de llegir. I llavors, quan pensen, troben arguments que són absolutament contradictoris en fixar una taxa de reposició d'efectius en la qual les places ocupades per personal interí no vagin a banda. Diu, per exemple, escolti'm, és que un interí li costa més car i vostè el que vol és estalviar calés perquè té els mateixos drets i
Potser, si ve alguna persona que no sigui interino, li pagarà antiguitat fins que no la devengui. Diu, escolti'm, no estalviarem res fent això, perquè és que ja els estem pagant. Estan en els pressupostos, estan en una plaça, la plantilla ha d'estar dotada pressupostàriament. Per tant, no estalviarem res de no fer-lo. I algunes més que per aquí teniu, però vaig a les dues rellevants, per mi rellevants, que no són tan operatives. Escolti'm, si vostè munta un sistema que no és conjuntural, sinó que es perllonga al llarg del temps, tenim taxes de reposició des de l'any 97, i no permet que l'obligació del 10.4 de l'EBEP, que és incorporar l'oferta pública d'aquell any o de l'any següent, les places ocupades per interins fins a convocatòria, vostè està conculcant el dret de la ciutadania. A què? A l'accés a les funcions i càrrecs públics d'acord amb els principis de mèrit i capacitat i d'acord amb el principi d'igualtat. Perquè vostè acabarà muntant un sistema que serà un sistema potencialment fraudulent. Perquè a hores d'ara, la tercera part de la plantilla de totes les administracions està conformada per persones que les hem seleccionades, diríem, per analogia amb els principis. Un interinatge es pot accedir per un concurs només amb papers, sense veure la persona. Això ho permet la llei. Però ho permet la llei perquè es necessita ser àgil, perquè tens la necessitat. La llei no ha pensat això perquè una de cada tres persones en les organitzacions públiques siguin interins. Per tant, una de cada tres persones, una tercera part de les nostres organitzacions públiques, aquest sistema de gestió està permetent que la ciutadania no pugui tenir l'oportunitat d'accedir en condicions d'igualtat amb els càrrecs i funcions públics d'acord amb els principis de mèrit i de capacitat. Bueno, això no ho dic jo, això ho diu el Tribunal Superior de Justícia d'Aragó en una sentència del 9 de desembre de 2015, 7 dies després de que el Suprem digués que havien de comptar, que no es podien convocar i que hi havia el límit, i que l'any 2016 ha reblat el clau i ho ha tornat a fer, en una del 23 de març. Home, dieu, home, però com pot ser que un Tribunal Superior de Justícia, tot i declarant en la sentència que coneix les sentències del Suprem, pot dictaminar, pot resoldre amb criteris diferents? Pues això és perquè, segons el Codi Civil, les fonts del dret són tres, i només tres. La llei, el costum i els principis generals del dret, que són les fonts que han d'aplicar els jutges i els operadors jurídics. Per tant, res no obsta en que no senti la jurisprudència ni tan sols del Suprem una font del dret, els magistrats d'aquest tribunal o qualsevol altre puguin discrepar de la línia jurisprudencial seguida. Al meu parer, i en aquest cas, per les raons que us he dit i per les que podeu llegir si cliqueu aquí les sentències, amb unes raons de pes. I com diem aquí, de país, de societat. Més enllà de la coma d'aquella norma jurídica concreta. És un plaer llegir-les, us ho aconsello. Trobareu ànims, man que pierda. Molt bé. El que us ha explicat Ignasi, el que hem explicat en l'apartat abans de jurisprudència, més aquests elements d'aquestes dues sentències posteriors amb una sentència del Suprem, són elements que segurament qui redacti l'apartat de taxa de reposició de la llei de pressupostos de l'Estat per 2007 hauria de tenir en compte. I això aquí lo dejo. Per últim, que queden 5 minutets, aquesta us la llegiu, si queden 5 minuts, aquí n'hi ha unes quantes. Aquesta és la història de la jornada mínima, la història jurisprudencial, de la jornada mínima ordinària de 37 hores i mitja. Què va passar jurisprudencialment amb sentències del Constitucional i del Suprem
des de l'1 de juliol, em sembla, del 2012, que es va aprovar amb caràcter bàsic per a totes les administracions públiques. N'hi ha dos conflictes de competències que el Constitucional determina a favor de la competència estatal, un presentat per la Generalitat de Catalunya i un altre presentat pel govern de Castilla-La Mancha. En el cas de la Generalitat no era per defensar una norma, en el cas de Castilla-La Mancha era perquè havien aprovat les 35 hores. Per tant, aquest decret es va suspendre i en Castilla-La Mancha no s'aplicarà. Després va venir el País Basc, que també va fer en aquest cas una ordre de presidència. L'administració de l'Estat la va impugnar i també van donar raó amb aquesta impugnació i això està pendent del Suprem. Els arguments són uns altres, ja veurem. També l'Ajuntament de Madrid, un acord de Junta de Govern penjat en el butlletí de l'Ajuntament de Madrid, amb altres arguments, però també posa... Bueno, aquesta és impressionant. La del País Basc deia 1.592 hores anuals, la qual en promig setmanal eren 35. Però és que l'Ajuntament de Madrid... Bueno, no sé si està aquí, jo crec que us ho vaig posar. Em parla de 1.519. I 217 dies de treball, eh? No us ho perdeu. Bueno, però no vincula competències, eh? El que diu és, home, la llei de règim local m'ho permet, suposo que ho perdrà. Però vaja, des de l'1 de juliol està aprovat i fins que no es posi el recurs o el que sigui, la gent està fent la jornada. I per últim, Madrid era l'últim, bueno, n'hi ha alguna comunitat autònoma que ho vol fer, però encara no, Astúries, per exemple, ho volia fer. Però en fi, jo crec que això és crònica d'una mort anunciada. O sigui, en tot cas, és un element per fer política perquè jurídicament no t'ha sortit això. I l'última que us he posat, recordeu que clicant podeu anar a les sentències, és el novembre, em sembla que va ser, ara no me'n recordo, sí, al novembre, el Tribunal Superior de Justícia, van anar plens els diaris, va dir, home, el Tribunal Superior de Justícia de la Unió Europea diu que està bé que els ersaines, els xanxes, els hi posin una edat màxima d'accés de 35 anys. Fa 3 anys també es va pronunciar sobre uns bombers d'Alemanya o d'Àustria i va dir que també. I l'any 2014, que em sembla que la vam veure l'any passat, o si no l'altre, amb una qüestió que li va plantejar l'Ajuntament d'Oviedo, va dir que els policies locals no. Que qualsevol norma que els hi posés una edat màxima d'accés a la policia local atentava contra la directiva comunitària, no me'n recordo quina era ara. Mira, el fet que a l'Arxanxa li hagin permès no significa que això obri la veda per la policia local. En la sentència veureu que diferencia, fins i tot diferencia les funcions. Dic perquè si en algun ajuntament o algú us pregunta el tema de la policia local per l'accés, recordeu que la jurisprudència vigent és la de l'any 2014, que diu, si vostè necessita que em facin coses que demostrin habilitats per fer la funció, policia local parlo, això ho ha de fer en les proves, però no pot marcar un límit només per l'edat. I sí que fa excepció pels bombers fa 3 anys i en aquest cas l'any passat fa 3 mesos per la xanxa per determinar les coses que diu allà. No parla només de, diríem, de patrullar. Em parla que no fan cap més altra funció, que aquestes places estan ofertades però que aquelles persones no ocupen altres llocs de treball que siguin més de passejar, etcètera, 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 etcètera. Bueno, senyors de Lleida, Tarragona, Girona i els d'aquí, jo ho deixo aquí, d'acord? Si voleu alguna cosa, jo ara i aquí estic a la vostra disposició.
D'acord? Gràcies.